No va muy fino. A mí me parece que tengo un problema de desalineación de línea de empuje. Vale, si ahora pico, a ver para dónde se va. Recupera rapidísimo. Tiro para abajo. No recupera tan. Esto es otra cosa. Vale, i la línia d'empenta està mal posada, empeny cap avall, això tampoc m'està ajudant. Però per la resta el control és correcte.